hem de tenir en compte les persones que pateixin varius, pues, quan han de fer un viatge, tenir en compte el síndrome de la classe turista. Això és important tenir la prevenció, han d'acudir al metge per comentar-ho, sobretot persones que tinguin varius importants o hagin patit una trombosi venosa o tinguin problemes de coagulació. En aquest cas, els aconsellaran portar mitges de compressió, s'aconsella caminar cada hora o dues hores, beure forces quantitats d'aigua, no prendre tranquil·litzants ni somnífers durant el viatge i portar roba que no els estrenyi.